Hola a totis. Un dia més, allò del podcast. No fa massa us vam presentar un exercici maligne. Una bruixa ens llançava una maledicció i des de llavors només podíem veure cine, sèries o documentals fets per un sol director. Que fort. Ens ho vam passar molt bé i molt malament alhora. Així que hem decidit tornar a trucar a la bruixa i aquest cop li hem demanat que ens posi la maledicció de l'actor. I aquí ens teniu, un dia més, defensant amb ungles i dents les nostres tries. Avui hem vingut a l'Aquelarre, el Jaume, hola, Bona nit. la Marta, Hola, ¿qué tal? com te va? En Marc. Hola. Esteu preparats per veure a partir d'avui pel·lícules on hi surti l'actor que trieu? No, però endavant. Tranquil·lament, clar que sí. Sí, guai. Total fe, clar que sí. Doncs comencem. Marta, t'ha tocat. Hola, bona nit. Mira, jo tot i que els meus gèneres preferits, com ja sabeu, són el terror i la ciència-ficció, un dels meus actors preferits ha participat en gèneres d'aquests, però des de la vessant de la comèdia. Ara no, això no us ho esperàveu, benvinguda. Que giro, Quan va aparèixer aquesta maledicció a les nostres vides, em van venir al cap, no molts, però diversos actors dels que no podria renunciar a tornar a veure les seves pel·lis. Però tot i així, sempre m'acabava tornant al cap ell, i ell és en Simon Pegg. Segur que molts de vosaltres el coneixereu, però deixeu-me que us en parli una mica, us expliqui quin és el projecte o els seus projectes que m'agraden més i que són els que m'han fet triar-lo, bàsicament. En Simon va néixer a Brockworth, Anglaterra, el 14 de febrer de 1970. És un actor anglès, comediant, guionista, productor i bàsicament és conegut pels seus treballs amb el director Edgar Wright i el seu company actor, en Nick Frost. Una sitcom coneguda que es va llançar una mica a la fama és Spaced i les pel·lícules, la trilogia del Cornetto, que tots crec que coneixereu, no? Sí, Shaun of sí, the Dead, sí. Hot Fuzz i The World's End. I també té col·laboracions amb el director i guionista J.J. Abrams i de les sagues Missió Impossible com a Benji Dunn Sí? i del reboot de Star Trek com a Scott i de Star Wars com a Uncar Plutt. És veritat. No És tenies present, que, això. ojo, no és una mala tria, Una mica d'així per situar-nos, el pare d'en Simon tenia una botiga de discos, es va separar de la seva mare quan ell tenia 6 anys. El senyor Pegg. El senyor Pegg. No, perquè el Pegg és del padrastre. Amigo. Molt bé. Inicialment no es portava bé amb el padrastre. Va estudiar teatre a la Universitat de Bristol. Abans dels projectes que coneixem d'ell, va actuar en locals de teatre de Londres amb monòlegs de comèdia. Des de l'adolescència, i això ho ha explicat ja des de gran, diguéssim, va tenir problemes de depressió i alcoholisme i que no va afrontar fins després de que naixés la seva primera filla, la Matilda, el 2009. Després d'estudiar art a Bristol, en Simon va participar en diversos programes de la tele britànica i es va donar a conèixer, com us deia abans, gràcies a la sitcom Spaced, del 1999. El mateix any va debutar al cinema amb la comèdia West House Paradiso i al créixer una mica la seva popularitat va decidir dedicar-se al món del cinema. Juntament amb l'Edgar Wright escriuen la pel·lícula Zombies Party, del 2004, descrita a vegades com una comèdia romàntica de zombis. Sí, ho és. Així és. Després d'aparèixer a Land of the Dead, La Tierra de los Muertos, en castellà, de 2005, de George A. Romero, a qui en Simon Pegg admira molt, cosa que per mi és un altre motiu de que m'agradi en Simon. Clar, com ha de ser. En l'Abrams es va fixar amb ell i li va oferir el paper de Missió Impossible 3, la saga arxiconeguda amb en Tom Cruise, i 4 anys després, el 2009, a la nova entrega de Star Trek. Torno 2 anys enrere, el 2007, s'ajunta de nou amb l'Edgar Wright per escriure i protagonitzar la segona entrega de la trilogia del Cornetto, Hot Fuzz, Arma Fatal. Aquell mateix any canvia de registre i protagonitza la comèdia romàntica Corredor de Fondo, Run Fat Boy Run, que és el primer llargmetratge d'en David Schwimmer, el Ross de Friends. El 2011 es retroba amb en Frost, a Paul, és una comèdia d'alienígenes coescrita i coprotagonitzada per Nick Frost, que és el seu company habitual de les pel·lis d'Edgar Wright. En Simon i en Frost, en animació amb captura de moviment, van ser els Dupont i Dupont, el Titín de 2011 de l'Steven Spielberg. El mateix any va participar amb Tom Cruise a Missió Impossible i Protocolo Fantasma.
El 2015 repeteix el paper de Benji Dunn amb Tom Cruise a Missió Impossible Nació Secreta. Clar, perquè... 2018 Fallout, 2023 Dead Reckoning Part 1, vindrà la Part 2, etc. I se suposa que també el 2025 s'estrenarà una nova de Star Trek, on ell hi serà. Haig de confessar que, a part de la trilogia del Cornetto, que l'adoro tota, fins i tot l'última de World's End, la meva pel·li més preferida, i ho dic així, més preferida, d'en Simon és A Fantastic Fear of Everything, de 2012. Està dirigida per en Crispian Mills i en Chris Hopwell, el guió és d'en Crispian Mills, i és una pel·lícula, jo personalment la trobo original, atrevida, amb un punt intrigant. Jo no puc imaginar-me un futur en el que no pugui tornar a veure una d'aquestes 4 pel·lis. La trilogia del Cornetto i la de Fantastic Fear of Everything. Fins i tot la comèdia romàntica Man Up, de 2015, que és la mar de senzilla, tampoc em nego a tornar-la a veure mai més. En Simon, per mi, té una veu magnífica, és un narrador excel·lent, ha posat la seva veu a nombrosos projectes d'animació, participa a sèries de les que trobo més interessants dels últims anys, com The Boys, que tots coneixereu, Truth Seekers, de 2020, aquesta potser no la coneixereu tant, que està protagonitzada per en Frost. Sí, és vista. Sí, és... Però la vaig veure en un pim-pam, sí, és divertit. Sí, és molt divertida. En Simon ha treballat amb en Romero, amb l'Spielberg, amb l'Abrams, en Wright, amb en Tom Cruise, amb en Michael Sheen, Christopher Lloyd, Rebecca Ferguson, Kirsten Dunst, Jeff Bridges i molts d'altres grans noms. Amb la seva filmografia tinc zombies, acció, comèdia, ciència-ficció, fantasia. No oblidem que ha participat a Star Trek, a Star Wars i a Doctor Who. Tinc animació, documentals, curtmetratges, aventures, aliens i fins i tot romanticisme. No puc demanar gaire res més. Una de les coses que d'en Simon que em va fer molta gràcia és que ell, que ha anat a moltes Comic-Cons d'aquestes que fan i de més... I va cobrar per fer un autògraf. No. En un podcast de Jimmy Sam, Jim Norton i Sam Roberts, li van preguntar que quins eren els fans més xungos d'aquest tipus d'això. Què creus que va dir? Els triquis. Doncs no. Els de Star Wars? Va dir que els més xungos eren els de Star Wars. Aquest tio és un tarat. Va dir que els més xungos eren els de Star Wars. Aquest tio és un boig. Que la diversitat que es troba a Star Trek no es troba enlloc més. És que Star Trek ja va començar amb molta diversitat. Sí, clar. Exacte, és el que ell deia. I per això mateix, vull dir, no tinc gaire res més a dir de que, a part de les 4 pel·lícules que per mi són imprescindibles, que cauen de tant en tant, doncs té una llista tremenda de grans pel·lis i de participació a sèries de televisió. Si voleu saber quin era l'altre actor que em passava pel cap, també us el diré. Així en secret, ara que no ens sent massa ningú, i era en Harrison Ford. Hòstia, clar, sí. Perquè qui pot viure sense no tornar a veure l'Indiana Jones o en Han Solo? Simon Pegg, bé, a mi em mola. un anglesot, no està mal. Sí. Podria ser pitjor. A mi em mola, a més, tant la trilogia del Cornetto com Paul, que em sembla una més de la trilogia del Cornetto, però feta a part. Paul és molt divertida. Guapíssima. La vaig anar a veure dos cops seguits al cine, que em va arribar a agradar. A més, està plena de referències cinematogràfiques. Sí, molt catxonda. Està superguai. És una tria molt, molt guai. El que passa que jo no podria veure cap pel·li amb la Marta perquè l'actor que jo he triat, tot i que té moltíssimes pel·lícules, crec, o no em ve al cap ara cap, on treballis amb en Simon Pegg. Què m'ha passat a mi? Doncs que després de La maledicció de la bruixa amb el director, jo vaig escollir un director que tenia molt poquetes pel·lícules, recordareu que jo volia fer macramé i tal, sí. Però la cosa no m'ha acabat de sortir bé del tot. Llavors, no tens la traça que t'esperaves fent macramé. Exacte, no se'm dona bé del tot, no és el meu, i llavors he decidit, a part que vaig triar un director que tampoc va dirigir mai el meu actor favorit de quan era jove. I llavors he tirat d'acord i he triat en Bruce Willis. Molt bé. Perdona. Tu i jo veurem pel·lis plegats, però pel·lis que a mi no m'agraden gaire. Vale. Però tira. Vale, perfecte. Molt bé.
Bueno, en Bruce Willis va néixer al 1955 a Idar Oberstein, a Alemanya, en una base, el seu pare era militar, en una base americana allà, i va néixer allà, però de seguida va anar cap als Estats Units. Va néixer el 19 de març, que és el mateix dia que va néixer la meva filla. Oh, que bonic. Que és el mateix dia que va néixer la meva primera xicota. Tinc una connexió amb Bruce Willis vital, està clar. Bueno, és evident. Estem fets, i per això l'he triat a ell. Bueno, es va donar a conèixer a la sèrie Luz de Luna, Moonlighting. És una sèrie molt xulo, que fa coses... Si la revisiteu a dia d'avui és molt curiosa, perquè és una sèrie que trenca la quarta paret constantment, fa coses molt boges que no s'atrevien a fer en aquella època, i va ser un bombazo. I de seguida va començar a treballar en cinema, tipus, bueno, pel·lis com Citas ciegas. Peliculón, Blake Edwards. Peliculón. De seguida li va venir La jungla de cristal, que hem de dir... Bueno, és que no pararíem. Bueno, el Gran Falcó, l'Últim Boy Scout... És que és com cridar l'alineació del Barça, vull dir, no pararíem mai. Què vols? Comèdia? Doncs, bueno, això, Citas ciegas... les falses aparences... Molt bona. Aquesta és la que es canvia en un assassinat. És un assassí amb el seu veí, exacte, Matthew Perry, descobreix que el seu veí és un assassí a Sou, no? Aquesta és molt bona. Ah, sí, ostres, exacte, és comedieta. Aquesta està molt bé. També ha fet doblatge, ha fet el bebè de Mira quién habla era ell, 12 monos, ciència ficció... Més ciència ficció, doncs, jo què sé, Looper també era bastant xula, aquesta és més recent, de les últimes decents que va arribar a fer. Looper la vaig tornar a veure fa poc i, hosti, encara em va agradar més que la primera vegada. És molt guapa. El cinquè element també, ciència ficció, de terror també, si voleu, el sisè sentit. Has dit cinquè element? He dit cinquè element. Hola, Sílvia Bach. Tenim també el sisè sentit, que és terror, és que fa tot, és un dramón també, no pararíem, no? I de fet, no pararíem, perquè he triat el Bruce Willis també perquè aviam si em colava en La maledicció. Com sabeu, al març del 2022 es va retirar perquè pateix afàsia i ha estat el primer actor que ha venut la seva imatge, crec que és a deepfake, donant el consentiment de que el recreï... És una cosa molt controvertida perquè frega els nivells ètics una mica estranys, però ell dona el seu consentiment de passar el recreï en pel·lícules futures. I llavors potser per aquí puc seguir veient més pel·lícules que no conec d'aquest actor. A més, no sé si ho vam estar comentant, ara no sé si era amb tu, que els últims 10 anys estava fent com 5 o 6 pel·lícules a l'any. Horribles totes. Horribles, jo n'he vist unes quantes. Bueno, hi ha alguna que es pot veure, però es pot veure si saps què és. Aquella de Substituts. Els substituts a mi m'agrada molt. Però aquesta encara és bastant... Clar, jo parlo de fases posteriors, vale. amb pel·lícules xungues d'escapar-se de no sé on ell... Clar, totes aquestes pel·lícules les va fer per poder-se pagar el que és el seu retiro. I són pel·lícules horrendes en les que, a més, el director el llogava i el deixava treballar 2 dies, saps? Ve aquí, treballes 2 dies i ja tens un crèdit una pel·lícula per poder-te pagar els metges. Sí. Un munt de pel·lis, jo què sé, Pulp Fiction, és que surt a tot arreu, vull dir que ja al final... Mira, doncs sí, veurem una pel·li plegats que m'agrada bastant. Mira, Pulp Fiction la podem veure junts? Bueno, mira, podem fer... Doncs aquesta és la meva tria, jo em surt millor, no tindré temps de fer macramé, però bueno, veuré moltes coses. Però tu passaràs molt bé. És molt gran, clar, és que tens les 3 jungles de cristal que jo crec que amb això ja pots viure. 3, entenc, les 5, no? La 5a no cal. Però és igual, Ho repetiré, les 3 jungles de cristal. La 4 és molt reivindicable. La 4 som aquí... La 5 és veritat que és dolenta. La 5 és inaguantable. Doncs m'agrada molt també la teatria. Sí. Cada cop, us fixeu, cada cop estem més... Esteu aprenent, sí. Hem d'anar canviant una mica el xip. Molt bé, ara què? Ara qui? Va, tu. Jo? Sí, clar. Sí, clar, bueno. Sí, perquè si ho faig jo ara, després t'he de donar pas i queda com raro. En canvi, si ho fas tu i em dones pas a mi, queda millor. Ah, sí? val, molt bé. Doncs bé, a veure, si jo fos una persona assenyada i intel·ligent, triaria un actor que hagués fet moltes pel·lícules. Moltes. I que, a més, hagués participat a bones pel·lícules. Sí. La meva tria, en aquest cas, si fos intel·ligent i assenyada, seria en James Cromwell. Hòstia. Que no sé com s'ho carda, però surt a totes les bones pel·lícules que s'han fet a Hollywood. No és el que té més crèdits, té 200 i pico de crèdits, hi ha gent que en té més. Per exemple, el rècord és un tal Bramandam, que en té 1.168. El que passa és que
estar tot el dia mirant Bollywood no és el meu. No. Però hi ha altres que en tenen més que ells, l'Eric Roberts, l'Stephen Tobolowsky, Malcolm Eric McDowell... Roberts, és veritat, quan vaig estar buscant vaig veure Eric Roberts i vaig dir hòstia, no només està viu, sinó que ha fet molta feina. Però moltes, com uns 500 crèdits, una barbaritat així. Una bestiesa, sí. L'Stephen Tobolowsky és un altre que està a totes les pel·lícules i a totes les sèries. John Rhys Davies, per això et deia que hi havia una manera de veure Indiana Jones sense triar... Però John Rhys Davies l'ha fotut 300 i pico. Michael Ironside, Bruce Davidson... Però, a veure, jo, ja em coneixeu, no sóc ni assenyada ni intel·ligent. Així que la tria la faig amb el cor. I com molts haureu imaginat ja... No. Sí, en sèrio? La meva tria és Adam Sandler. Porta sí. mesos intentant colar Adam Sandler al programa. Doncs aquí ho teniu. Exacte. Endavant. 3, 2, 1, Adam Sandler. Perquè sí, perquè l'adoro. Adam Richard Sandler va néixer en una família jueva a Brooklyn el 9 de setembre del 66. Els seus pares, mestre i enginyer elèctric, i eren descendents de jueus russos. Amb 5 anys se'n van a viure a Manchester, el de New Hampshire, no el d'Anglaterra. I direu, i a mi què m'importa on van anar a viure? Doncs us dic per què. Perquè quan van allà, a l'institut on va estudiar, es deia Penetral High School. Penetral High School. T'ho juro. I ho havia de colar d'alguna manera. Però és boníssim. Penetral High School. Com li poses Penetral a un high school? I és més, com fas honor a aquest nom? No? Clar, jo vaig anar a Penetral High School, noia. Perdona, saps? Però igualment en els partits de béisbol o el que sigui d'aquesta escola... Contra els Tigers de no sé on. Clar, no? les cheerleaders i els cheerleaders... Penetral, clar. No ho acabo de veure clar, Pues es deia així. Té una molt bona infantesa, té uns pares i uns germans que li donen suport en tot. Com ell deia, potser massa, em deien que era guapo, em deien que era bon actor, em deien que cantava bé. I era tot mentida. Diu, probablement era mentida, però això em va donar la força a intentar-ho. A més, li contagien l'amor pel cinema i l'amor per la comèdia i la música, clàssics de comèdia. El seu pare sempre quan feien una pel·lícula tipus Blake Edwards, nen, vine, que fan la pel·lícula. I, bueno, és un còmic nat, s'estrena al Comic Strip. Si ho busqueu veureu el munt de comedians, si tu volies ser algú, havies d'actuar al Comic Strip. A més, explica el Chris Rock que tu quan començaves al Comic Strip, començaves, per exemple, els dilluns. Tu per actuar un dissabte t'havies de tirar anys. Clar. I el Chris Rock deia, jo portava 2 anys entre setmana, bim, bum, bam, me'n vaig de vacances 10 dies i quan torno, un dissabte em trobo aquell pavo... Aquell jueu, no? Que no sé qui és i està actuant un dissabte al Comic Strip. Però bueno, es veu que se'l va guanyar. No va trigar en anar al Saturday Night Live, primer com a guionista, en menys d'1 any ja era actor, i va ser entre el 90 i el 95. Déu-n'hi-do. Sí, va estar en l'època del Chris Farley, que era el seu millor amic, el David Spade, Mike Myers, Chris Rock, Rob Schneider, no Roy Scheider, Rob Schneider, i el van fer fora. El van fer fora, un dia va començar a olorar-se que el farien fora i realment sí. El van cardar al carrer ell, se'n va anar plorant al Chris Farley i va dir no, a mi també. Vale, guai. Sí, es veu, l'últim any que va estar van baixar molt els ratings i es van treure i van renovar-los a tot. D'ells són el Hanukkah Song, les veuetes estúpides, l'Air Clarinet, l'Opera Man, busqueu Opera Man, se te'n va l'olla. I fer monòlegs amb una guitarra i cantant de manera justeta. Toca bé la guitarra, toca bé. És que és un crac. Doncs bé, que un cop expulsat de l'SNL comença la voràgine cinematogràfica. Al final ell, com ho diu, quan va anar fa poc va anar al Saturday Night Live i el seu monòleg va ser a mi m'han fet fora del Saturday Night Live. I al final del monòleg diu i jo he fet no sé quants milions en box office, crec que he guanyat jo. En el Saturday Night Live, con 2 cojones. Què direu? Fa pel·lícules molt dolentes. Bé, sí, té pel·lícules dolentes, no ho nego, hi ha pel·lícules que són més xungues que pagar una iaia, però n'hi ha d'altres que ho compensen. No l'he triat per la qualitat de les seves pel·lícules, sinó perquè em sembla una de les poques bones persones a la indústria cinematogràfica. A més, he estat buscant molta informació per veure si era un abusador o alguna i l'estava cagant, però no he sigut capaç de trobar res més xungo que Vota Republicà. Això és el més xungo que he trobat d'ell. Bueno... Que parla de les pel·lícules? Sí, vaig. Jo miro bàsicament pel·lícules per 2 raons. O per entretenir-me o per reconfortar-me.
Molt bé. Així que si només pogués veure pel·lícules d'un actor, prefereixo algú que em doni l'opció de reconfortar-me. O sigui, aquells moments en què necessito enfonsar-me en un lloc i viure una altra vida, l'Adam Sandler m'ho dona. I com vaig fer amb el director us explicaré què em dona. Vull posar el cervell a zero, riure o no riure. Trio les Brain Dead Movies, les pel·lis aquestes d'humor absurd, Happy Gilmore, Billy Madison, la seva productora es diu Happy Madison, per les 2 primeres pel·lícules, Little Nicky, Waterboy, Jack and Jill, Ridiculous Six, Happy Halloween, That's My Boy... Té pel·lícules molt absurdes. Vull acció de do-over o píxels. Ojo que les dues estan molt bé. Píxels a mi em va agradar molt. És que estan molt bé. Vull un drama, Punch Drunk Love, de Meyerowitz Stories, Uncut Gems, bueno, drama thriller, ja ho sé. Reign Over Me. No sé si heu vist Reign Over Me, però ojo, és una que va amb els cascos que sembla... El Bob Dylan és el cantant aquell de We Are the World, We Are the Children que està caçant mosques? Sí, és Bob Dylan. És clavat el Bob Dylan en aquella pel·li. I sabeu què? És que ho fot molt bé. Clar. Una pel·lícula d'esports, Garra, de bàsquet. És maca, és senzilleta. Sí. Una pel·lícula més salvatge d'esports, El clan de los rompehuesos, que és com un remake de la pel·li del tio del bigoti. Burt Reynolds. Del Burt Reynolds, que també surt. Futbol americà. Una pel·lícula agradolça, Sandy Wexler, The Week Off o Funny People. Familiars gamberres, però amb un punt de punxadet al cor. Big Daddy, Grown Ups, 1 i 2, Bedtime Stories, que bonica que és. Dibuixos animats, Hotel Transilvània. Ciència-ficció, L'astronauta, ojo, em va agradar. Sí? Sí. Una pel·lícula problemàtica però que et deixa el cor ben tou, Zohan. És bastant problemàtica aquesta pel·lícula. És la del perruquer? És la del perruquer. A mi em va agradar. La de l'exagent del Mossad. Jo ho vaig passar molt bé. M'encanta. Comèdia romàntica bàsica, Mr. Deeds, Anger Management, Spanglish, Click... És que és entretingut. Comèdia adolescent, ni de conya estàs convidada al meu bat mitzvah, on passa el testimoni a les filles, que, ojo, ni tan mal, són les protagonistes, les 2 filles. Però on em quedo a viure és a les pel·lícules que va fer amb les seves 2 grans amigues, que són la Drew Barrymore i la Jennifer Aniston, amb les que, per cert, compartim el dubtós honor de tenir unes mares que te la passa a la cabra. Sí. A la Drew la va conèixer d'una manera tontíssima en un molt mal moment de la Drew Barrymore. Sabeu que va tenir problemes de drogues i alcohol, ajudada per sa mare moltíssim, des dels 12 anys ja era drogadicta, i ja una miqueta més gran estava molt denostada i tal, i es van trobar, van seure i van idear una pel·lícula preciosa, meravellosa, una comèdia romàntica. És una comèdia romàntica petita, El cantant de bodes, basada en els anys 80, molt xula, que és el meu pòquer de cors, una d'aquestes. I amb aquesta pel·lícula vaig conèixer i enamorar-me del Sandler. I em vaig reconciliar amb la Drew Barrymore, que no li perdonava haver sortit ET. Però des de llavors em va començar a agradar. Després amb ella va fer 50 primeres cites a Hawaii, on el personatge del Sandler s'enamora d'una noia que ha tingut un accident i cada nit se li reinicien les memòries el dia després de l'accident. I la família prepara tot com si fos el dia després de l'accident. I ell, cada dia, ha de pensar una manera d'enamorar-la. I anys després va fer amb ella Blended, a Sud-àfrica, 2 pares divorciats que havien tingut una primera cita, es cauen fatal i per casualitat es troben compartint unes vacances familiars a l'Àfrica. Està molt divertida, és la més tonta de les 3, però està molt bé. Quan miro aquestes pel·lícules m'enamoro. O sigui, acabo la pel·lícula enamorada de la vida, enamorada de tot, enamorada de l'amor. No ho sé, tinc la pell de gallina, estimo el món, me'n recordo les persones que estimo, vull abraçar tothom. Saps? Em dona molt bon rotllo. Confort. Sí, són el meu estant amb una manteta davant de la llar de foc, això és l'Adam Sandler per mi. I amb la Jennifer Aniston és supercuriós. Són amics des de que tenien 14 anys. La Jennifer Aniston era la nòvia d'un amic seu. De fet, ella havia d'entrar a treballar al Saturday Night Live, perquè ell com la mitjanxufava, i ella va dir que no, perquè estava preparant una cosa que es deia Friends. I tothom li deia, Friends, no vols entrar al Saturday Night Live i vols anar a fer allò? Però tu què estàs dient, tia loca? Sí. I llavors, clar, un cop acabar Friends va ser com la puta bogeria, i ja un cop acabar Friends van poder començar a treballar junts. Clar. Sí. I van fer Just Go With It, que jo recordo aquesta pel·lícula, la sensació quan va acabar de tornar a creure en l'amor. Tenen una química molt bona junts, es nota que són amics, es nota que s'estimen, i quan la vaig veure vaig pensar, no pot tenir la química que té amb la Drew. I sí, és que realment són amics, s'estimen. És un doctor que ha tingut males d'allò i fa veure que està casat per lligar. I llavors hi ha una que l'enganxa i li diu, hosti, doncs m'has de presentar a la teva dona i als teus fills. Clar. I li diu a la seva secretària de la clínica, li diu, escolta, et llogo a tu i als teus fills per fer veure que ets la meva exdona.
I d'aquí es comença a liar la cosa, però d'una manera brutal. És una altra pel·lícula d'Adam Sandler de viatge amb un amic seu fent una pel·lícula. A Hawaii un altre cop. Em sento, quan miro les seves pel·lícules i acabo, em sento com connectada a alguna cosa. Té una màgia que em toca el cor i per això l'he triat. I és curiós perquè aquest és un tio que té el cap forma d'ou, saps? Sortia a l'SNL fent plora molt malament, Sí. a totes les pel·lícules surt plorant, però plora Sí. fatal, Sí, però molt bé alhora, li encanta estar parlant normal i de cop i volta començar a cridar, com lo dels cojones del Minotauro que feia el Nicolas Cage. Això és molt Adam Sandler i em toca patata com poca gent. Em feia por investigar, no volia que m'aparegués una mala notícia que fos com el Bill Cosby, però no l'he trobat, tothom parla bé d'ell. Bill Cosby. Parlarem de Bill Cosby. Sí? Sí? És bon amic dels seus amics, els veureu a totes les seves pel·lícules, a més té tendència a contractar amics que no troben feina i llavors els posa a les seves pel·lícules perquè tinguin crèdits per poder tenir accés als beneficis, i el 2023 li van donar el Premi Mark Twain a la comèdia, i veure els vídeos de com parlen d'ell la gent, que ja sé que en aquests llocs parlen bé de tu, però hosti, molt xulo. Així que jo em quedo amb el meu Adam Sandler. Per fi l'he pogut colar al programa, he trigat Sí. 13 programes en colar-lo. Tants? Sí, Hòstia, i ja el tinc aquí. Molt bé. enhorabona. Gràcies. Ho has aconseguit. Tampoc podria veure cap pel·lícula jo amb No, l'Abril. jo tampoc. No? De moment, els tres que hem parlat no podem compartir estones cinematogràfiques. Doncs em toca a mi. He pogut donar una volta més, ja que amb el director vaig buscar un director que tingués moltes pel·lis. Amb l'actor he buscat un actor que tingués moltes pel·lis i que, a més, sortís a les sagues que més m'agraden. I aleshores, doncs, després de fer una recerca molt important, hores i hores i hores, vaig triar Samuel L. Jackson. Hombre, Un tio afroamericà, als Estats Units. La L, per quin nom dieu que... Leroy. Leroy, exacte. És Samuel Leroy Jackson. Va néixer a Washington DC a l'any 48, encara que es cria a Chattanooga, Tennessee. Chatarunga, no vamos a comer. Un arroz con bacalao. Sí. O sigui, jo el que vull fer és que us caigui encara millor Samuel L. Jackson perquè acabeu veient les pel·lis, perquè és una gran elecció, és la millor elecció, perquè si no l'hagués fet. Aquí la seva mare, que és Elizabeth Harriot, i els seus avis materns. El seu pare els abandona, és un senyor alcohòlic, bàsicament, que Samuel L. Jackson veu 2 vegades a la seva vida, i bàsicament va ser un dia que el va veure i el dia que va morir. A l'institut toca l'orquestra i toca la flauta, la trompeta i la trompa. Estudia biologia marina a una universitat d'Atlanta, Georgia, i allà, com tenia un petit problema que era tartamut, li recomanen que comenci a fer teatre. Llavors el tio, comença a fer el grup de teatre de l'institut i, fins aquí era un hobby. A l'any 68, quan mor... Ell sempre havia estat molt, molt implicat en tot el tema dels drets civils, afroamericans, etc. A l'any 68, quan mor el Martin Luther King... el pelen? Sí, quan assassina Martin Luther King, ell és ugier, és dels que coordina una mica el tema de l'enterrament, o sigui, està molt, molt ficat en el tema. De fet, alguna vegada ha tingut que desmentir que fos membre de les Panteres Negres, perquè realment ell va arribar a tenir contacte amb membres de les Panteres Negres, encara que mai va estar dintre del grup. A partir d'aquí, ell debuta al teatre professional a l'any 80 amb 32 tacos i treballa a Broadway, treballa força anys a Broadway. Durant 3 anys és el camera stand de Bill Crosby, al show de Bill Crosby. Un camera stand, què és un camera stand? Molt bé, un camera stand és un senyor que poses, que s'assembla molt al que es dedica realment a fer l'actor, però que per alçada, color, pose i tal, s'assembla molt, i llavors tu pots regular llums, càmeres, etc, perquè aquest senyor està allà quiet i mentre tu vas provant. Llavors el Samuel L. Jackson va estar 3 anys fent això. Ha fet més de 200 pel·lícules. Ell ha sortit de les pel·lícules que sumades més han recaptat de la història. 27.000 milions de dòlars. Buah. És una animalada. L'any 72 comença a fer pel·lícules molt poc conegudes sobre papers superpetits i tal, i el 88 sobre la primera pel·lícula que més o menys crec que tots coneixem, que és Coming to America, Príncipe Zamunda, i a partir d'aquí comença és un despegue de 6 anys que flipes bastant. A l'any 89 surt a Do the Right Things, de l'Spike Lee. Al 90, molt de fons, surt a Goodfellas. 92, a Juego de Patriotes. 93, Jurassic Park. 94,
no us penso dir. Bueno, 93 surt a Jurassic Park i a True Romance, com es diu en castellà aquesta pel·lícula? Amor a Amor a quemarropa. Amor a quemarropa. I a l'any 94 surt a la pel·lícula que tots sabeu i que no penso dir quina és. Vaja. A partir d'aquí, Fiction. el que us deia, sagues. Plasma termita? Com? Què? No, és Pulp Fiction. A partir d'aquí, sagues. Surt a una pel·lícula de saga de Die Hard, a la tercera, a 4 pel·lícules de Star Wars, que són les 3 primeres de la trilogia i l'ascens de Skywalker, surt pel·lis de Marvel per avorrir, perquè clar, inclús, encara que sigui a escenes postcrèdits, surt a moltes. O sigui, val tota la... O sigui, si surt a escenes postcrèdit pots veure tota la pel·li, no? Està acreditat, no? Doncs pues ja està. Surt, perquè us feu la idea, Iron Man 2, Thor, Capitán Amèrica, The Winter Soldier, totes les dels Avengers, incloent les 3 últimes, Infinity Wars, Endgame, etc. Surt a remakes de pel·lis, com per exemple a Shaft, a SWAT, a Old Boy i a Robocop. Pel·lis de Tarantino, bueno, Pulp Fiction, la que dèiem que no havíem de dir, la increïble, immensa, infravalorada Jackie Brown, a Kill Bill 2, a Inglourious Basterds, a Django desencadenat i a The Hateful Eight, i així, altres pel·lícules així com Random. Surt a Esfera, surt al Negociador, surt a Deep Blue Sea, surt a Los Invisibles, surt a Serpientes en el avión, Que no serpientes en el tren. no, encara, a Coach Carter, per exemple, i a més és un tio, a més surt a un capítol d'Extras, la sèrie del Ricky Gervais, i a més és tan bo que em permet veure pel·lícules del meu director més odiat, perquè surt a pel·lícules de Shyamalan. En sèrio? Oh. Clar, Ah, surt sí, al eh? Protegido sur la Glaç. Hòstia, clar, Claro. és veritat, clar. Clar, i és com, hòstia, ets tan bo que surt a les pel·lícules que ho diu. No sé, no crec que faci falta explicar més de la tria, a part de tots els pel·lículons que ha fet, i no sé, doncs, jo què sé, perquè us caigui millor, perquè buscant coses sembla molt bon tio. Li agrada molt jugar a golf i és molt fan dels còmics. A Beverly Hills és veí del Denzel Washington, d'Eddie Murphy, de Stallone, de Rod Stewart, de Britney Spears i de Mariah Carey. És molt amic de Simon Pegg i de Christina Ricci. Mira, veus que bé. Va fer una audició per sortir a... Aquesta és molt bona. Va fer una audició per sortir a Mississippi Burning, a Art de Mississippi. Recordem, és un tio Chattanooga, Tennessee, i el director no el va agafar perquè no tenia prou accent sureñy. És com, Molt bé. tu ets un retrasat. I per acabar, no crec que ho sapigueu, sabeu que té doble nacionalitat, el No. Samuel L. Jackson? Vale. Com us havia dit, és molt defensor no només dels drets civils dels afroamericans, sinó també de la cultura africana. Vull dir, està molt interessat en el tema. Buscant els seus avantpassats, va trobar que eren de Gabon. I aleshores, des de l'any 19, Samuel L. Jackson té la doble nacionalitat, l'americana per naixement i la gabonesa, que va reclamar per tenir avantpassats de Gabon. No sé, és bastant puto-amo, i a més, hòstia, és hamburguesa, tal. No, és molt gran. Que vingui a sopar, no? Que vingui a sopar una hamburguesa de, com es deia? Sí. Una Royal con queso. Sí, és una Royal con queso. Le echan mayonesa a esa mierda. Las bañan en esa mierda. Sí, Això, no sé, ja dic, a més té com 150 o 200 pel·lis, té pel·lis per avorrir, però clar, és que és d'una qualitat... Bueno, clar, només que surti a 4 de Tarantino ja una mica t'assegures bastant el tiro. Jo com a mínim així 4 segur que la podem veure junts. Sí. I Sí, clar. amb vosaltres dues no sé si... No, jo crec que no. Bueno, almenys en Pec i en... Són col·legues, no? col·legues. Bueno, doncs ja està guai. No, a més... Potser fan algun dia alguna pel·lícula junts. Ah, vull dir. doncs mira. A més, això pot ser. em va cridar molt l'atenció el tema aquest de que en diverses entrevistes, ara recents, no sé, des que es va fer famós, li han preguntat diverses vegades pel tema de les Panteres Negres, perquè realment ella estava en un moment i en un punt i amb el Dr. King i tal, que va ajudar al funeral, etc, on evidentment va tenir contacte amb Panteres Negres. I ell sempre ha explicat que, hòstia, és que anaven un pèl massa enllà. Vull dir, no ha rajat mai dels Panteres Negres, però sempre ha dit que No era el seu vaig rotllo. tenir contacte, però no vaig estar. Vull dir, que em sembla molt bèstia tenir que preguntar a un tio que a més que triomfa amb 40 tacos, i al final amb 50 li estàs preguntant si fa 30 anys era Pantera Negra. En fi, és bastant absurd, a més. Si lo hubiese herido, pues lo ha Pues, seguido. si hubiese sido i no l'han pillat, pues mira, Pues pues ja a està. favor d'ell, saps? Estic veient que 5 pel·lícules, podem Sí? veure, sí.
Què són? Bueno, com a mínim, Protegido Glass, Protegido Glass, Jungla de Cristal... Cristal 3, la Jungla de Cristal 3, Pulp Fiction, Con el arma a punto... Hòstia, aquesta no la tinc. No l'has vista? És una mena de pel·lis de... Però és igual, amb les 4 aquestes ja fem. És una paròdia d'Arma Letal en aquell boom de tipus pel·lis d'aquestes d'humor absurd. Vale. Sí, quan, en plan agarro como puedas, aterriza como puedas i tal, dels Lampoons, no sé què, aquestes, del National Lampoons, no sé què, doncs en aquest ordre de pel·lis hi ha Con el arma a punto, que és la dupla són Emilio Estevez i Samuel L. Jackson, i apareix Bruce Willis fent un cameillo per allà, fent un personatge que és clarament un John McClane o ell mateix en un moment de la pel·li. Sí, estava pensant que tu i jo potser alguna de Star Wars d'aquestes últimes podem veure. Sí. L'ascenso de Skywalker, no? Jo crec que no, perquè el Simon Pegg és de la nova era. Ja, però l'ascenso de Skywalker és de les noves. I surt el... Ell surt a Los Últimos Jedi. No, doncs aleshores no. Però per poc, Bueno, i el Despertar de la Fuerza també. I ara que deia el del National Lampoon, tinc un problema molt greu amb National Lampoon i amb tot aquest tipus de pel·lis del Chevy Chase i tota aquesta colla, no estan enlloc. No. I em sembla, Los Tres Amigos no la trobes, Espías como nosotros, és a dir, Ishtar, pel·lícules com aquests no estan i em sembla molt humiliant. Ja estaran. Ja està. Algú despertarà. Més els hi val. Algú despertarà. Doncs jo crec que hem fet 4 molt bones tries. Sí. Ostres, pensava que anàveu a respondre... Perdona, diràs 3. Jo sí. Està bé. Són molt diferents i és el nostre rotllo ja. Sí, sempre acabem fent programes així que... A mi m'agraden els vostres 3, Vull dir a mi també m'agraden els vostres, sí. Ai, quina il·lusió. És el primer cop que estem així com d'acord, no? Sí. Que bonic. Sí. Això és un abans i un després en el món del podcast. Bé, doncs una mica fins aquí, no? Sí. Perquè vosaltres... Que ens diguin quin triarien. Exacte. Si són tan xulos i tan xules, que ens diguin qui triarien. Fins i tot ens poden dir a qui no triarien mai. Ostres, aquí has deixat anar un programa sencer. Que ens dieu-nos qui no triaríeu mai i llavors us direm nosaltres el nostre. Molt bé, doncs fins aquí la maledicció de la setmana. Ai, que bones. Ens veiem d'aquí 15 dies. Doncs apa, anem a sopar.